Col·legi Oficial de Metges de València inicia el seu procés electoral. Mercedes Hurtado, l'actual presidenta de la institució valenciana, ha presentat avui la seva candidatura a la reelecció amb l'eslògan «Me gusta ser médico». Hurtado ha realitzat balanç dels seus 4 anys de legislatura i ha anunciat algunes novetats que posarà en pràctica si és reelegida. Vamos a dar prioridad a la Oficina de la Mujer Médico. Esto queremos hacerlo porque consideramos que, dada la feminización que está habiendo en la profesión, la mujer médico debe tener voz. Altres de les novetats seran la creació d'una borsa de treball per a familiars no mèdics i una gestió directa. Tot això sense oblidar donar continuïtat a l'Oficina d'Atenció Social i apostar pel pla formatiu gratuït, amb nous cursos i acreditacions. Queremos que el colegio sea un colegio gestionado por médicos para los médicos. Queremos, por lo tanto, que siga siendo transparente, como ha sido nuestra primera intención desde el primer momento que llegamos. Queremos una gestión con compensación. A més, Mercedes Hurtado ha recordat que es continuarà lluitant contra les agressions als metges, creant una nova figura, el policía sanitari. En realidad es detectar puntos calientes donde hayan agresiones, que haya ya pues una mayor presencia policial y de autoridades que velen porque esto no se produzca. Al costat de Mercedes Hurtado, el Col·legi de Metges compta amb altres 3 candidatures per a la presidència. Serà el pròxim 3 de maig, quan prop de 15.000 metges acudisquen a les urnes per a triar a la Junta, que velarà pels interessos d'aquest grup sanitari durant els pròxims 4 anys.